En l'actualitat, la visió social sobre el VIH-Sida és més positiva que quan es va donar a conèixer. La major informació existent i pel fet que hagi passat de ser una malaltia mortal a crònica, que amb un tractament adequat pot permetre una qualitat i esperança de vida molt similar a la mitjana social. A més, el voluntariat a les entitats de prevenció i atenció de la malaltia ha tingut també un paper en aquesta millora per la visibilitat que li ha donat a la malaltia i pel que suposa el compromís amb el col·lectiu seropositiu i la comunitat LGTB. El moviment anti-sida, vinculat a la comunitat LGTB, està molt diversificat a Catalunya i comprèn entitats com ara Creació Positiva, Gais Positius, Stop Sida o BCN Checkpoint. Aquestes donen serveis diferents i treballen de forma diversa amb els mateixos objectius: la prevenció i la detecció precoç del VIH-Sida, l'atenció als malalts i la lluita contra l'estigma associat. Però què porta a fer-se voluntari o voluntària? Quines són les motivacions que hi ha? De fet, són tan diverses com voluntaris. Rafael Muñoz és voluntari des de fa més de 20 anys i president d'Stop Sida. En el año 92 me acerqué por primera vez al movimiento asociativo. Tenían dos grandes temas, o tendríamos dos grandes temas el movimiento LGTB. Uno sería la lucha por los derechos, por el reconocimiento del pleno derecho, y otro gran tema que ya llevaba 5 años encima de la mesa era la aparición de la infección por el VIH, el tema de la SIDA. Por temas profesionales me decanté más por el tema de prevención, de trabajar la prevención dentro de nuestro colectivo, porque consideramos, o considero que es uno de los trabajos pertinentes en aquel momento y que lo siguen siendo, y por eso me hice voluntario de Stop Sida, básicamente por trabajar con mi comunidad desde la comunidad, que es un poco la filosofía de la asociación. Per Manel García, que porta 3 anys a BCN Checkpoint com a voluntari, la seva entrada va tenir a veure amb la solidaritat. Bueno, jo em vaig fer voluntari perquè em van diagnosticar seropositiu i això va ser la manera d'entrar, no? Primer, per mi, va ser tota una teràpia i després pues ja un divertiment i una sensació de fer algo important, no? Perquè crec que fem una tasca important. Brian Tellez, que està a BCN Checkpoint des de 2008, ha tingut el seu primer contacte amb l'associacionisme a partir d'aquesta entitat. Em vaig fer voluntari perquè, bueno, es necessita molt, jo crec que es necessita persones que puguem donar una mica la veu a la gent del carrer i de bars i de zones on tenim més presencials homosexuals. I, bueno, em vaig fer voluntari perquè, bueno, vaig fer la prova, m'ho van comentar i crec que gràcies a aquestes ONGs crec que tenim aquests serveis i per donar una mica de suport. Tant Jordi Tello com Jordi Miralles, tots dos també voluntaris a BCN Checkpoint des de fa mig any, ressalten el compromís social com a un element clau en la seva implicació. Em vaig fer voluntari perquè vaig ser usuari del centre i vaig considerar que la tasca que feien era suficientment important com per contribuir una miqueta. I, bueno, actualment el que faig és contribueixo a fer la detecció de les proves de VIH i de sífilis i a donar el counseling que es fa durant la realització de la prova. Primer és un principi de solidaritat, després el problema de que el VIH és un problema de tots, no és un problema d'un col·lectiu només, és un problema de tots. Cristian Bastides i Juan Castillo de Gais Positius també ens parlen de les seves motivacions. Tinc amics i coneguts treballant, i llavors vaig començar acompanyant i tal, i em va agradar. Llavors, pues, està molt bé això d'ajudar. Per la seva banda, Juan Castillo representa una altra forma de voluntariat. Si bé treballa a Gais Positius, també afegeix hores de voluntariat com a part de la seva implicació personal. Tant l'1 de desembre com la setmana anterior havia treballat promovent la detecció precoç. Sobre todo en momentos como este de crisis, que no hay un duro, hablando claro, y es cuando más necesitamos apoyo. Entonces la gente que quiera venir a dar su apoyo, mucho mejor. Hacemos también campañas, aparte de este día se hacen discotecas, en bares, repartida de preservativos. La majoria desenvolupen tasques de conscienciació. Fan activisme de carrer, van pels bars i discoteques LGTB per repartir preservatius i informació i ho fan tant en dies assenyalats com l'1 de desembre com en qualsevol altre cap de setmana. Normalment al cafè, més setmanalment, tenim un taller per poder fer els paquets que repartim actualment, que és constant d'un condó, de lubricant i d'informació, i preparem caixes per quan tenim les sortides. Principalment estem aquí pues, informant, donant informació sobre el VIH-Sida, prevenció. També estem, per exemple, a la Mercè,
vaig estar a Plaça de Catalunya, a la Fira d'Entitats, fent el mateix i, bueno, recaudant fons i tal per l'entitat. I a part, per les nits, els caps de setmana, pues, repartim material informatiu, o sigui, informatiu i preventiu. Des d'aquest any s'ha sumat una nova data, la Setmana de la Prova, que pretén promoure la detecció precoç del VIH. Penso que una jornada com la d'avui també ajuda a donar una altra imatge del VIH, a plegar més de 70 voluntaris en una acció que, dividits en diferents equips, recorreran els bars i els locals d'aquesta ciutat i que s'aplegaran finalment en aquesta activitat d'avui, que és potser l'activitat principal de tota la setmana a la discoteca Metro, en aquest cas, comporta també promoure el voluntariat, promoure la implicació de les persones del propi col·lectiu en la resposta a la SIDA de cara al propi col·lectiu. I per mi aquesta és una fita també molt important. A més, també hi ha persones voluntàries que informen per internet i per telèfon. Les entitats també aborden altres àmbits, com ara el de la reducció de riscos entre persones transsexuals, les que es prostitueixen, entre d'altres, per promoure actituds més preventives. Alguns també poden fer coordinació de diferents àrees i gestionar equips de treball. Per atendre les persones que es fan la prova del VIH i donar els resultats, les entitats fan una formació pròpia per a poder fer acompanyament i suport en cas que la persona acabi tenint VIH-Sida. La reacció sempre és sorpresa, evidentment, no? El que passa és que després la gent sap, i si no se l'informa, no? Avui en dia el que és el tema de la cronicitat de la malaltia no és una malaltia mortal, ja no és, no? Afortunadament. Llavors la gent al principi és una mica de sorpresa, però després tenen també un consell assistit, també, després durant prou temps allà, no, al centre, llavors s'amortigua molt la resposta. No? Jo crec que en general la resposta no és tot lo dolenta que la gent es pensa que podria ser. És la persona voluntària qui decideix on vol col·laborar, fins a on arriba el seu compromís i per què se sent preparada. El resultat final és l'enfortiment de la comunitat i l'establiment de xarxes de relació i la visibilització de la malaltia. La faena del voluntariado o el trabajo del voluntariado, das lo que tienes, que es tu tiempo y tus ganas de participar en tu comunidad de una manera altruista, pero también recibes mucho. Recibes una manera de relacionarte con las personas de una manera más cercana, más íntima, de una manera constructiva, creando comunidad. El recomano totalment, clar, jo faig de forma totalment voluntària i em sembla que és molt, molt gratificant per la persona. Jo soc infermer i, bueno, la tasca que es fa és molta tasca de counseling i aleshores és molt, té molt a veure amb la infermeria i considero que és molt important, tant per la comunitat com, bueno, com per a aquelles persones que vulguin donar una miqueta de si mateixos, no? A vegades, doncs, donar 3 o 4 hores al centre no és tant i per la comunitat és donar bastant. Es coneix gent molt interessant, és molt divertit això a part, i fas un favor i et sents molt bé. Jo crec que és una cosa que és una de les coses que més et sentiràs bé, no? Poden ajudar.